La societat actual es caracteritza, des del punt de vista demogràfic, per un envelliment progressiu de la població, fruit d'un increment de l'esperança de vida, i tot indica que això es mantindrà en el futur. Viure més anys és un èxit, però a la vegada pot suposar l'aparició de situacions no desitjades, entre les quals hi ha la solitud de la gent gran. L'obra social La Caixa, juntament amb la Creu Roja, s'acosta a la gent gran amb l'objectiu de crear un model d'intervenció comunitària per abordar les situacions de solitud no volguda, detectar-les, fer-les visibles i impulsar accions que afavoreixin la creació de vincles entre les persones que les ajudin a millorar el seu benestar. La qualitat de vida depèn de la qualitat dels vincles que es tenen. Ninguna persona vol estar sola. El que passa que a vegades la societat civil hem d'estar alerta i descobrir qui està tot això. El paper de la societat és bàsic, perquè el que volem és sensibilitzar tota la població, d'incorporar, com et deia, aquesta mirada cap a la soledat. Les línies d'actuació principals del programa, sempre acompanyats, són la prevenció i sensibilització de la població sobre el fenomen de la soledat de la gent gran i també la promoció d'un treball comunitari en xarxa entre l'administració i les entitats que permeti dur a terme una acció continuada per donar resposta a les situacions de soledat no desitjada. El que afavoreix molt el treball en xarxa és el sumar, no? Potenciar aquestes sinergies fa que potser sí, hi ha diverses administracions i entitats no lucratives i associacions tant de veïns com de comerciants. Nosaltres, des de l'hospital, des de la primària, detectem que la gent gran es preocupen de la seva salut, perquè això sí que ho coneixen, però ja d'entrada moltes vegades desconeixen els recursos socials. Per això, en l'àmbit sanitari, és la primera via d'entrada. Però la idea és arribar a més gent possible perquè la gent s'interessi i ens vingui a trucar a la porta per preguntar què és i va, com puc participar, i al final la gent vol participar i ajuda. Hi ha molt ciutadà que visualitza aquest problema, no sap què fer, no sap a qui adreçar-se i com a mínim que hi hagi un representant o un cos específic de policia que es dediqui a aquesta població. La ciutadania, sensibilitzada amb aquestes situacions, hi participa fent voluntariat de detecció i acompanyament dels casos. La implicació dels veïns i la feina dels professionals fa possible una xarxa comunitària sòlida i duradora. Com que tot el programa de Sempre Acompanyats l'han fet tots junts, sabem on ens tenim que dirigir. És de casa, és nostre, ho han fet nostre. Doncs ho veiem fantàstic, és una manera final de sumar els esforços i dirigir-los cap a la persona gran, que és el més important aquí. Aquesta activitat, precisament, no tenia ganes d'agafar-la, però els meus joves del costat me van començar que l'agafés, perquè jo notava que m'anava tancant, me fan sentir molt bé, me donen molta agilitat, me fan sortir de casa, perquè si no, no sortia de casa. Jo em penso que ha de ser molt trist i molt penós una persona sola, perquè, jo ara passo el pitjor de la vida, el bonic ja ho he passat. Ara em fa la solitud i la bellesa, però no em sento jo sola, me sento molt acompanyada. Estem al costat de la gent gran per millorar-ne la qualitat de vida i promoure una societat compromesa amb el respecte i la dignitat de tothom. Obra social La Caixa, l'ànima de la Caixa.